Què farem quan ens trobem equacions amb radicals, però amb dos radicals, en comptes d'un? Doncs bé, la cosa és un poquet més complicada, però és exactament el mateix procediment i la mateixa filosofia. Imagina't esta equació. Menys arrel de 6 menys x igual a 2. Bé, així, si aïllem este radical i elevem al quadrat, en el primer pas, recorda que este pas és il·legal, però després revisarem les solucions que hem obtingut, al elevar al quadrat a banda i banda, esta se mos va, però està d'ací, com apliquem la primera identitat notable, quadrat del primer més el doble del primer pel segon, pensa que és el doble de 2 per l'arrel, més quadrat del segon, què ens passa? Doncs que aquesta arrel marxa, però ens queda una arrel residual que haurem de tractar en la segona volta. Efectivament, d'ací trobem que este 4 se'n va en este 4 i ens quedarà 4 arrel de 6 menys x és igual a x menys 6 més x, és a dir, 2x menys 6. Podem simplificar aquesta expressió dividint tot per 2. 2 arrel de 6 menys x és igual a x menys 3. I què ens trobem? Doncs com si fos un problema d'un radical. Per tant, hem de tornar a elevar al quadrat. Elevem al quadrat a banda i banda, igual que hem fet abans, i ens quedarà, atenció, 2 al quadrat 4, arrel de 6 menys x, que quedarà 6 menys x, l'arrel se'n va, alerta en el parèntesi, esta arrel, igual que passen les fraccions, porta amagat un parèntesi, i ara ens trobarem en la segona identitat notable. Quadrat del primer, menys el doble del primer pel segon, més quadrat del segon. Treballem això una miqueta, x al quadrat menys 6x més 9, menys 24, més 4x és igual a 0. Per tant, continuem així dalt. Esta equació de segon grau completa que és x al quadrat menys 2x menys 15 és igual a 0. Va, esta la marquem, no la perdem de vista, hem partit d'ahir i haurem de tornar a ella per a verificar les solucions. Resolem l'equació de segon grau completa, 2 més menys arrel quadrada de 4 menys 4 per 1 per menys 15, alerta en este pas, te ho dic sempre, tindrem 2 més menys, menys per menys més, 4 per 15, 60, 64, arrel de 64, 8. 2 més 8, que són 10, partit per 2, 5, 2 menys 8, menys 6, partit per 2, menys 3. Bé, així tenim les dues presumptes solucions. No ho seran fins que no hagin verificat la seva certesa amb sempre l'equació original. Aquesta no l'has de perdre de vista. Anem a la primera, 5. Què passa en el 5? Quan el fiques ahí dintre te quedarà arrel de 5 més 4, 9, menys arrel de 6 menys 5, 1, és igual a 2, anem a veure, això és 3. 3 menys 1 és 2, veritat. Per tant, aquesta equació anem ja a posar-la ahí com a supercerta. I la de sota, menys 3. Doncs quan fiques el menys 3 ahí, te quedarà arrel de menys 3 més 4, 1, menys arrel de 6 menys menys 3, 9, és igual a 2? No. Arrel de 1 és 1, arrel de 9 és 3, i 1 menys 3 no és 2. Per tant, esta solució que mos havia eixit és un efecte del pas il·legal d'elevar al quadrat. De nou, la solució serà una,
que és exactament 5.